el canvi climàtic és un repte per tothom, però sobretot per la recerca i la recerca en salut, perquè al final és un servei essencial que alhora consumeix molta energia. Haurem de trobar com podem disminuir aquest consum d'energia, aquest consum d'aigua, aquesta generació de residus, sense perjudicar o rebaixar la qualitat de la nostra recerca. La primera acció i la més important ha estat pujar la temperatura dels congeladors de menys 80, pujar-la a menys 70, perquè només amb aquests 10 graus de temperatura s'estalvia un 30% de l'energia que consumeixen, i el qual és molta quantitat d'energia, perquè s'ha de tenir en compte que consumeixen el mateix que una casa sencera. Ja tenim en marxa, per exemple, una xarxa social interna que es diu Reagent Swap, és a dir, intercanvi de reactius, en què persones de diferents laboratoris poden preguntar: algú té aquest reactiu del qual només necessites una petita quantitat per fer un experiment?